Compartim la Wi-Fi. Benvolguts veïns. Som els de Sete Quarta i us volem fer una proposta que ens farà estalviar diners i ens enfortirà com a comunitat. Des de casa han detectat que hi ha més de 20 xarxes Wi-Fi per tot aquest edifici. És a dir, la majoria de veïns fem servir internet amb una instal·lació privada i codificada per a que ningú més pugui accedir. Aquest servei, a més, ens costa aproximadament a cada veí uns 50 euros al mes. Us proposem instal·lar una xarxa Wi-Fi que tingui cobertura a tot l'edifici de manera que tots puguem fer-ne servir amb un cost molt més reduït. Això, a més, ens permetrà l'accés a tot el veïnat, fins i tot a aquells veïns que no tenen una línia telefònica fixa donada d'alta, perquè, per exemple, tan sols utilitzen els mòbils. Quan se'ns va ocorrir aquesta idea, el primer que vam pensar va ser en l'estalvi de diners i de recursos que ens permetria. A més, també ens vam adonar que és un acte que ens beneficia com a comunitat. No creieu que és de sentit comú actuar pel bé de tot el veïnat en comptes d'ajudar a les empreses de telecomunicacions que només busquen el seu propi interès? No creieu també que és més normal que confiem en les persones que tenim al nostre voltant, que vivim cada dia i veiem cada dia que en altres que no tenen res a veure amb nosaltres? Clar que sí, no? Aquestes accions són precisament les que ens enforteixen com a comunitat. També és cert que estem vivint una època de crisi econòmica, amb moltes dificultats per trobar feina, fins i tot per mantenir-la, amb un increment de preus de productes, de serveis cada vegada més elevats. I per això és hora de posar-nos d'acord, ajudar-nos els uns als altres i de trobar maneres per tirar endavant col·laborant i cooperant entre tots. Doncs bé, compartir l'accés a internet és un primer pas. Suposa un esforç mínim i, per contra, ens aporta uns beneficis molt més importants. Nosaltres hi creiem absolutament i ho trobem molt de sentit comú. I vosaltres, què hi penseu?